Olivetes xafaes coronen el puntal de Massalari. El passat diumenge 3 de desembre, 42 olivetes senderistes ens concentrem en les immediacions de l'Institut de Secundària de Tavernes de la Vall Digna per donar començament a la ruta escollida que ens portarà al puntal de Massalari, passant per la Font de la Sangonera. Quan són les 8:35, ens posem en marxa amb un dia radiant, esdevenidor d'un hivern que està a la guaita, encara que sembla insòlit. Es tracta d'una ruta interessant, amb un nivell d'exigència tècnica i física mitjana, per arribar als 602 metres que indiquen les senyalitzacions que ens trobem al cim. La ruta és d'anada i tornada pel mateix camí, la qual cosa permet que puguem alguna o algú del grup participant donar per finalitzada la caminada i esperar tranquil·lament a que torni el grup, mentre gaudeixen del paisatge i el bon dia. La ruta comença per camins de tarongers, però molt sobtadament ens submergim en una senda de muntanya sinuosa, pedregosa i desafiant. Inicialment ens trobem amb una panoràmica de la solemne Penya Roja a l'esquerra i el cim de les Tres Creus a la dreta, que amaguen darrere el nostre objectiu, que és el puntal de Massalari, així com el Pic de la Ratlla. Quan portàvem poc més d'hora i mitja, arribem al paratge de la Font de la Sangonera, de la que no fluïx res d'aigua a conseqüència de la sequera. En aquest indret fem una parada per esmorzar, descansar una estona i carregar les piles mentre contemplem una panoràmica al davant que ens mostra des de més enllà del parc natural de l'Albufera fins la Costa d'Oliva i, com no, la muntanya de Cullera, o de la Rabosa i tota la seua badia. Després de 30 minuts de descans, ens aventurem de nou en el camí, cada vegada més ondulant, cosa que fa que l'ascens no siga tan pronunciat fins que arribem a l'últim tram. Molt més exigent, però esperançador, perquè ja s'albira el puntal de Massalari. El topònim original de Mont Massalari sembla que és Massalali, hostal d'Ali, despoblat del municipi de Tavernes de la Vall Digna, al nord de la vila, al peu del puntal de Massalali. El sector més pla és regat a través de la séquia de Massalali. Era lloc de moriscs, annex de l'Alcudiola d'Alfande, des del 1547 fins 1616. Després de l'expulsió dels moriscos fou repoblat, però actualment sols es conserva l'església dedicada a Sant Llorenç, la jurisdicció del qual era de l'abat de la comunitat de la Vall Digna. Arribem al cim i es percep eixa sensació que ens envolta sempre que coronem els cims. Mescla de felicitat, eufòria, satisfacció i el goig de sentir per uns minuts el món als nostres peus. Meravellosa vista de 360 graus, començant per la Mediterrània, divisant tènuement les terres eivissenques. El Montgó, amb la seua mànega que es resisteix a ofegar-se en la mar en forma de cap de Sant Antoni. Benicadell, Montcabrer, el Caroig, Pic de l'Ave i fins i tot, i com no, el provocador Penyagolosa, sempre vigilant. Més a prop podem contemplar la Serra de les Agulles, que té un relleu que recorda la serralada catalana del Montserrat. I ja més a prop contemplem el reptador Pic de la Ratlla, que amb els seus 625 metres d'altura sent el cim més alt de la Serra de Corbera, convida a que el visitem, però no ens és possible, perquè el rellotge mana. Però li prometem tornar a que ens conte la seva història. Després d'una bona sessió fotogràfica i d'impregnar-nos de tanta natura, toca desfer camí per tornar pels mateixos indrets que en la pujada fins que arribem al lloc d'encontre. Quan són les 14 hores 20 minuts, donant per finalitzada una fantàstica caminada a tan sols 18 quilòmetres de les nostres cases. Quin luxe! Fins la pròxima. Cronista: Boro Massó i Fos. Narrat per José Miguel Soria Urios. Grup senderista de la Ribera Baixa, Olivetes Xafaes.